Amics i amigues, aquesta nit la Cíntia ens parlarà d'una pionera. Correcte, Neus. Hola a tothom. La dona d'aquest diumenge és la Maria Rubies. Camarasa 1932, Lleida 1993, professora i política. Pionera en l'ensenyament de les matemàtiques modernes. Va ser una gran defensora de l'escola oberta. Tenia clar que es podia ensenyar qualsevol matèria en català i va dedicar la seva vida a demostrar-ho amb fets, sense fer cas de les veus crítiques. Quan ella va començar a parlar dels trencats, alguns dels presents, tots els adults amb anys d'experiència com a mestres de matemàtiques, van posar cara d'incomprensió i uns quants van dissimular una rialleta davant del que semblava una ridiculesa. Algú va aclarir amb veu baixa als companys despistats, vol dir quebrados. Corrien els anys 60 i ara en un curset de didàctica de les matemàtiques. Sentir-la parlar en català d'aquestes coses produïa en alguns del mateix xoc que el que va produir la frase «Sue Ellen, ets un pandó», en boca del JR de la sèrie Dallas. Ah, però així es pot fer tot en català, des de la ciència fins a la sèrie més frívola? Rubies ho tenia clar i ho va defensar amb tota naturalitat en aquella sessió sobre matemàtiques modernes. 20 anys abans que s'inaugurés TV3, llavors ella estava a la trentena, i el seu cos menut mantenia l'aparença fràgil de quan era una nena i encara vivia a la Noguera. La seva veu tampoc no era imponent, però tenia una manera d'expressar-se tan convincent i havia madurat tant les seves idees que no li faltava autoritat ni davant dels nens ni d'aquella colla de mestres. Maria Rubies i Garrofer va néixer el 1932 a Camarasa. Com que el pare va estar en un camp de concentració després de la guerra, no ho va tenir fàcil per anar a l'escola. Quan van viure a Sant Llorenç de Morunys, havia d'escoltar el mestre des del carrer, perquè no la deixaven entrar a classe. El 1957, però, va aconseguir llicenciar-se en matemàtiques. Llavors es va convertir en una líder de la revolució silenciosa per a la renovació pedagògica. Somniava una escola oberta, activa i catalana, i per aconseguir-ho va lluitar en tots els fronts que va poder, com a pedagoga a través de l'ensenyament a infants i a mestres, i com a política va ser membre electa del Congrés i Senat espanyols, i també del Parlament català per Convergència Democràtica de Catalunya. També va presidir el primer Consell Escolar de Catalunya i altres innombrables institucions educatives. Sempre oberta a les idees noves, va impulsar l'ensenyament de la informàtica als nens l'any 1974 a través del sistema Logo. Va morir prematurament el 1993, el mateix any en què als Estats Units es popularitzava una eina que segurament li hauria encantat, el primer navegador d'internet. Gràcies, Cíntia. Un plaer, Neus. Bona nit a tothom.